L'església de Sant Esteve és de construcció gòtica, consagrada l'any 1339 i acabada un segle més tard. Reemplaça un edifici interior documentat del segle X. Es tracta d'un edifici compost d'una sola nau, coberta amb volta de canó apuntada i capellades laterals convertides en naus després de l'incendi l'any 1753. Les portes d'entrada de temàtica profana són obra de l'escultor Pellicer. A l'interior es conserven obres artístiques de diferents èpoques, una creu bizantina de plata, les restes de l'antic altar barroc i pintures murals neoclàssiques a la capella del Santíssim. Un altre punt d'interès destacat és el pont de la Vila. D'estil medieval i compost per dues arcades, es troba ben a prop de l'antic recinte emmurallat, proporcionant l'accés del nucli per sota de l'església de Sant Esteve. El pont s'alça sobre el riu Bastareny, un important afluent del Llobregat que neix a 1.077 metres d'alçada, a les fonts de la Dou, també dites del Bastareny, que es troben al terme municipal de Gisclareny, municipi veí, però amb accés des de Bagà. Durant la Baixa Edat Mitjana, una de les principals activitats econòmiques de la vila era la producció de farina i també de draps. Per fer-ho es van construir dos molins que aprofitaven la força de l'aigua del riu Bastareny per a la mòlta. Ja al segle XIX, el riu i la força de l'aigua van ser aprofitats per a usos industrials.